Una florista desobedient és un projecte que vaig fer arrel d'una beca, que és la beca d'Art i Natura, i es tracta bàsicament de la relació entre les dones que consideraven durant l'època mitjaval com a males dones i com a bruixes, i la relació amb les plantes anomenades ruderals o males herbes. Llavors, la peça és a cavall entre aquestes dues idees. Bé, vaig anar a Farrera i allà a Farrera vaig començar a anar a diferents espais que estaven vinculats a aquests processos judicials d'aquestes dones que van ser ajusticiades per bruixes. Llavors el que feia era anar recorrent tots aquests espais, aquests llocs, i anar recollint allí una sèrie anomenades males herbes. I a partir d'aquesta recol·lecció d'aquestes herbes feia tota una sèrie de procés que estaria vinculat al món artístic, on feia, i també al món científic, perquè aquesta peça té una barreja entre les arts i una part com científica. I allà, per exemple, feia cromatografies, que és un procés científic, i també feia la descomposició a partir de les cromatografies de diferents colors. I també vaig fer un vídeo, tipus assaig visual, a cavall entre la filosofia, la poesia i una mica així. Estic molt contenta que aquesta peça pugui estar en aquest museu, perquè és una peça que parla del territori, que parla del territori de Lleida. Les meves peces habitualment parlen d'aquest territori i penso que és una peça ideal per estar a aquest museu i estic molt contenta.